Dimensions variables. Performance de Joan Casaoliva amb la col·laboració d'Antoni Abad i Llorenç Blasi. Fundació Sunyol, 7 de juliol de 2018. Un soroll indefinit, precís i rítmic ens colpeja les oïdes. La inspiració baixa les escales, graó a graó. A la mà dreta, lligat al canell, du un bastó blanc de 5 trams amb mànec negre i bola blanca ran de terra. Amb la mà recolzada a la barana s'atura, avança per l'esquerra dibuixant cercles davant seu. Gira a l'esquerra. El bastó empenya les persones tot cerclant obstacles, avança colpejant la paret que li posa límit. Arriba a la porta petita on la cortina d'amples i llargues tires blanques li marca el llindar, un altre límit, feble. Avança amb la mà esquerra fregant la paret. La porta de vidre deixa entrar amb força la llum del pati. La defensa blanca toca amb una paret perpendicular i orienta qui el mana. La inspiració explora, detecta obstacles, recopila dades, cerca els límits. Continua avançant. Amb la mà esquerra explora la paret i ensopega amb un petit cub penjat a la paret construït amb fites topogràfiques. S'atura. La punta dels dits de les mans llegeixen el cub. A la mà dreta li penja el bastó fidel lligat al canell. Al pas següent troba un quadre amb la fotografia de l'artista arronsat a la gatzoneta, circumscrit dins un cub de fites topogràfiques. El mesura amb els braços extesos. La inspiració abraça l'artista. En el seu camí ensopega amb un metre cúbic encongit. És un objecte enganxat a la paret, fet amb metres de fuster plegats i units pels extrems formant el cub. Encuriosida, l'explora, palpa el buit entre les arestes. La seva mà no omple l'espai interior. Vol ficar el cap dins el cub, però es queda fora. Abandona i inicia la cerca brandant el bastó, explorant, colpejant el sòcol metàl·lic. Topa amb un objecte separat de la paret. El colpeja amb el puny tancat. S'ajup fins arran de terra. L'abasta amb els braços. És la butaca pintura sobre bronze d'Antoni Tàpia. Es torna a la paret. 2 marcs en fotos mostren la retícula de l'artista que va instal·lar per mesurar la ubicació de la butaca a l'antiga Fundació Sunyol. La inspiració supera les fotografies. El so del sòcol metàl·lic l'orienta. Un prestatge a l'alçada del maluc li barra bruscament al pas. Encuriosida, els seus hàbils dits llegeixen l'estructura. El prestatge sustenta una pila de plats blancs de pedra lligats amb una cinta mètrica groga, la bobina de la qual descansa a la base del prestatge, al peu dels plats. Amb el bastó penjat del seu canyell dret, passa lentament l'índex de la mà pels cantells dels plats apilats, un per un, de baix a dalt. La mà esquerra espera la seva companya al capdamunt de la pila. Abandona el prestatge, s'apropa a l'escala, puja 2 graons. El so mecànic de la capsa de música l'atura. Es gira i desfà el camí. La inspiració recolza l'esquena a la paret amb els palmells de la mà enganxats al mur. La projecció d'una mà tan gran com ella apama la paret d'esquerra a dreta. Dóna una passa i assenyala amb el dit un objectiu indefinit davant seu. És l'artista qui dóna corda a la música mecànica. La inspiració es mou i fa el gest de sostenir un nadó entre els braços. Un altre moviment la posa en ferms i adopta la posició del soldat aferrat a l'arma. Evoluciona i amb energia controlada aixeca decidida el braç amb el puny tancat. Desfà la figura. Els braços, les cames i el cap caigut configuren la imatge d'un creu clavat. S'ajup i genoll en terra. Adopta la postura del pensador, colze al genoll i cap recolzat al puny. S'aixeca i hom pot identificar la posició de l'atleta de llançador del disc. Es belluga compulsivament amb la mà al ventre i es retorça. Gira sobre si mateix i acaba el moviment expressant un gest de ràbia. Un suau moviment la porta a una posició rígida, la mirada perduda al davant amb la mà dreta al pit i l'esquerra enganxada al cos. Els braços porten a les mans a oferir-les obertes cap al cel. Un moviment ondulat el du a agenollar-se fins a posar el cap a terra entre els genolls. S'impulsa enrere i s'asseu amb les cames creuades, les mans juntes en oració en posició de Buda. Aixeca el cap i s'estira a terra amb les mans al clatell ajagut, com una maja.
Arraulint-se, s'incorpora de genolls i allarga la mà demanant. Un moviment la porta a ajuntar les mans, unides pels polzes, arran de terra, confegint les ales d'una coloma que emprèn el vol cap als aires. Fa 2 passes més i dreta, obre les cames i extén els braços en forma d'estrella, l'home com a mesura de totes les coses. La inspiració ofereix el braç dret, amb la mà mig oberta, cercant i volent agafar alguna cosa. L'artista arriba amb la defensa blanca, la mesura dels límits, li posa el bastó blanc a la mà i s'allunya d'ella. Des del mur de vidre, la inspiració dibuixa amb el bastó cercles amples, de dreta a esquerra i esquerra a dreta, i avança cap al mig de l'espai. Plega el primer segment del mànec on hi ha la nansa. Amb moviments ràpids i precisos, plega el bastó completament. Gira sobre si mateixa, estrenyent el bastó contra la seva cintura, abraçant-lo, incorporant el bastó al moviment del seu cos. Dansa amb el bastó aferrat i enganxat al cos, voluptuosament, entrellaçats l'un amb l'altre, mica en mica, amb sensualitat. Va desplegant el bastó acompanyant el moviment del seu cos. La inspiració s'abraça als segments del bastó desplegats en ziga-zaga i el voltegen. Tots dos giren, es mouen ballant al compàs que ofereix la música mentre es desplega el bastó a poc. El segment que llegeix al terra arriba a quedar entre les cames. S'agenolla amb el cap entre les cames i el front tocant a terra, abraçat al bastó que li envolta el cos. Amb un gest vigorós s'asseu a terra amb el bastó entre les cames. Desplega els 3 segments baixos del bastó i recolza l'engonal al vèrtex que formen, mantenint enganxat el cos al mànec i el segment següent. Juga amb el bastó fixant el mànec a terra i dibuixa un cercle amb l'extrem on hi ha la bola, com si es tractés d'un compàs. Amb la mà esquerra manté el bastó entre les cames. El cos belluga rítmic en períodes desiguals amb els genolls en terra, el braç dret dibuixant cercles en una direcció i en la contrària. S'aixeca d'un impuls mantenint el bastó on era. El tram llarg de la bola resta paral·lel a terra, darrere el seu cos, mentre que els 2 sectors de la part del mànec oscil·len davant seu. Amb la mà dreta acompanya el balanceig i el condueix acaronant-lo, amb suavitat, amb moviments envolvents, fins a acoplar-lo al seu sector. El bastó entre les cames queda complet, totalment muntat, erecte. Aferra amb les dents la nansa del bastó i el fa girar al seu voltant, l'atura amb el coll i el fa oscil·lar amb el muscle amunt i avall. El bastó descansa a terra dret. La inspiració el ressegueix de dalt a baix, doblega les cames, es situa al mig del bastó i amb el coll i el muscle l'agafa mantenint-lo en un equilibri sobre l'espatlla. S'aixeca. Dreta doblega el cos formant un angle recte mirant a terra i aclota el cap i deixa que el bastó rodoli pels braços estirats en paral·lel fins a aturar-lo als canells. Dona unes passes endavant sostenint el bastó blanc i bruscament s'ajup i dona una tombarella d'esquena. Queda assegut a terra, amb el bastó entre les cames. Assegut a terra es recolza amb les mans. El bastó descansa al muscle esquerre. Els peus descalços agafen el bastó entre els seus dits, a l'alçada de la bola blanca. Eleva els peus sostenint l'horitzontal del bastó amb els dits als peus. S'acosta al llaç del mànec del bastó a la boca mentre sosté la bola amb els dits dels peus. Mossega el llaç del bastó mentre els seus peus passegen una i altra vegada per la seva blanca llargada.
Es dona un impuls enrere i amb el cap a terra queda invertit en posició vertical, sostenint el bastó amb els peus. Amb suavitat i a poc, recupera la posició estirat a terra. Sense deixar anar el bastó agafat amb el peu, dona una volta completa a terra i fa moviment de vaivé amb el bastó recolzat a l'espatlla. El moviment de vaivé s'atura i el braç dret va a la cerca del bastó. Amb l'ajut del cap s'estableix un equilibri entre el bastó, recolzant-lo al sot de l'ull. Estirat a terra manté en equilibri el bastó. Es mou reptant cap a una de les parets. S'aixeca mantenint l'equilibri del bastó en el sot de l'ull. Lentament, els braços van a la cerca del bastó. L'agafa amb les mans i amb els braços estesos sosté horitzontal la seva defensa. Deixa el bastó en equilibri sobre el canell del braç dret i l'esquerra es separa. Camina unes passes endavant i abandona el bastó davant seu, als seus peus. S'allunya del bastó i marxa cap a la porta de vidre. Segueix la porta i arriba a la paret on es projecten les mans i s'atura. La inspiració marxa i l'artista és absent. La llum del pati retalla la figura de la inspiració, topa amb la porta de vidre, enganxat la cara al vidre, estén les mans per la superfície. Gira sobre si mateixa sense separar-se del vidre, les mans fregant la superfície. Camina d'esquerra a dreta, fregant-hi el rostre. Torna a girar cap a l'esquerra i cau a terra, i s'aixeca. Amb els braços oberts i aixecant les cames, camina cap a la dreta, enganxat al vidre. Cerca com avançar i traspassar el límit. S'ajeu a terra amb les cames creuades. S'estira a terra i posa les cames al vidre. Es remou i s'aixeca, dona un cop de cap a la porta. S'arrepenja i rodola dret per la superfície cap a la dreta. Va cap a l'esquerra a poc, fent els braços com aspes de molí, mesurant l'espai, cercant l'obertura. És a l'esquerra de la porta, no troba la sortida. Explora la part baixa i la part alta, donant voltes i extenent els braços. Els moviments són cada vegada més ràpids. Va d'esquerra a dreta, frenèticament. Torna a l'esquerra rodolant i rodolant arriba a la dreta. Se li escola un braç a l'altre cantó del límit. El braç esquerre li queda dins i el dret al pati. Pot posar la cama esquerra a l'altre cantó de la porta, a l'interior. La dreta resta fora. Empeny amb força. Pot posar el cap al llindar de la porta i empeny amb el front. Ha conquerit el mig. És just a la frontera del límit. I l'obre. Amb el cap empeny la porta. El cos l'ajuda a fer força. Continua empenyent. La frontera cedeix i l'espai es va alliberant mica en mica. S'atura un moment per prendre alè. Torna a empènyer i la porta cedeix espai. La inspiració arriba a obrir del tot la porta. Dóna la volta i enganxa l'esquena a la paret. El temps es fa present. La inspiració fa un gest amb el braç convidant-nos a obrir la ment, a passar a l'exterior, al pati. Enganxades al mur exterior, unes mans d'alumini prenen mesura. El metrònom controla la pulsació, el ritme. La inspiració pren contacte amb la primera mà d'alumini que mesura un pam. Posa la mà sobre l'escultura. La compara amb la seva. La següent escultura és una mà encongida abans de llançar la mesura del pam.
La inspiració repeteix el gest a totes 6 mans. Juga comparant les seves mans amb les d'alumini. Ho torna a fer amb les 2 mans alhora. Compara les mans amb la llargada del seu braç dret. Acosta el cap a la primera mà d'alumini i se'l mesura. Gira sobre si mateixa damunt les escultures fins la darrera mà i a la inversa. Agafant el patró de les mans d'alumini, compara el seu cos i cap 2 vegades. Deixa les mans i segueix per la paret. Ensopega amb una cinta mètrica estesa a la paret, la sacseja. La bobina és a terra i clavada a la paret travessa tot el pati per sobre el seu cap fins a la paret oposada. La inspiració resta atrapada per la cinta mètrica. L'artista arriba amb 1 metre de fuster a la mà i la contempla de prop, encuriosit. La inspiració explora la cinta mètrica, passa la mà amunt i avall. S'ajup on jau la bobina i la remena. Es torna a aixecar. Es separa de la cinta. El so del metrònom la guia com el vaixell d'un far. Arriba a la font del so que és damunt d'un prisma quadrangular. L'explora amb el tacte. Percep el moviment de vaivé. S'ajup per escoltar-lo. Es torna a aixecar. Camina confusa, vorejant el pedestal. L'artista la contempla armat amb 1 metre de fuster a la mà. Es troben cara a cara. L'artista li enfonsa el metre de fuster a l'estómac. La inspiració es doblega, recula fins a arribar a la paret ferida i sorpresa. Aferra el metre de fuster contra el seu estómac. Dona unes passes endavant fent tentines. S'arrenca de l'estómac el metre i el mostra amb orgull com si fos un trofeu. Demana l'atenció als assistents i el fa servir de batuta per dirigir l'orquestra. Belluga les mans marcant els compassos. S'acosta el metre als llavis bufant en un extrem i movent els dits mentre es marca una dansa. L'obre per un extrem en forma de vano i es venta una mica d'aire, tot passejant despreocupada amb la mà esquerra a l'esquena. S'atura, s'amaga darrere el vano, se'l posa la coroneta com una pinta per dur la mantellina. El plega amb 2 parts i el fa servir de navalla d'afaitar. La plega del tot i es pentina amb el metre mentre camina en cercle. De sobte el fa servir com si fos un esprai de desodorant. O li dona cops amb l'índex i es posa a parlar com si fos un mòbil fent gestos expressius, de conversa animada. Esculpeja el cap amb el metre i el sosté amb les 2 mans. Se n'adona que té la mateixa mida que l'alçada del seu cap i ho compara, també del seu avantbraç. Se'l posa davant el melic i fa l'amplada del seu cos, es gira i coincideix amb el seu cul. Posa el genoll en terra i compara el metre amb el seu peu esquerre. S'aixeca dret i amb la mà esquerra agafa el metre amb el polze i el dit petit. Fa un pam. Es mira l'entrecuix. Mira el metre. Posa el metre perpendicular al cos davant de l'entrecuix. Es decep. Desplega els 2 segments. Els compara amb l'amplada del pit i dels malucs, del braç i l'avantbraç. S'agenolla, compara el fèmur amb la tíbia. S'aixeca desplegant 4 segments. Posa un extrem a terra i l'altre el fixa a la cintura. Aixeca l'extrem de terra i l'eleva fins que l'altre arriba a l'alçada del cap. Obre 2 segments més. Torna a posar el metre a terra i li arriba a l'alçada del cor. Amb la mà esquerra sobre el cor, l'obre i la tanca, simulant els batecs. Obre 2 segments més. El metre abasta tota la llargada dels seus 2 braços en creu. Posa el metre vertical enganxat al pit i és la seva alçada. Desplega els 2 darrers segments. Aixeca el braç i el metre toca a terra. Amb la mà aixecada i sostenint el metre el fa bascular davant seu. L'artista manipula el metrònom. La inspiració accelera el seu ritme i la basculació del metre es converteix en un gir que dibuixa
un con a l'espai. Cada cop el gir s'accelera més, i més, i més, fins que l'extrem toca a terra, es frena i s'embolica al seu voltant, al voltant del seu cos. Els segments superiors se li pleguen al coll, el metre es va plegant. La inspiració s'agenolla atrapat pels segments que es van plegant al voltant del seu coll. L'artista l'observa de lluny, sense prendre-hi part. La inspiració va plegant el metre tot agenollant-se, amb el cap a terra entre els genolls, amb el metre enganxat a la nuca. L'artista li ha rebassat el metre. La inspiració s'ha buidat. La inspiració ha quedat nua. Desorientada, la inspiració palpa el terra. En la textura hi troba un fil, un camí. El segueix dirigint-se a la paret de la seva dreta on descansa a terra la bobina de la cinta mètrica que, clavada a la paret, travessa el pati per sobre el seu cap fins a la paret oposada. Arriba a la paret oposada i torna enrere mesurant a pams i amb rapidesa al terra sobre la línia, sobre el fil, sobre el camí. Torna a la paret apamant i troba la bobina on s'emmagatzema la mesura. Mesura aquest cop abraçades, estira els braços i els encongeix rítmicament, repetitivament. Refà el viatge. Cal valorar, cal controlar l'espai, torna a mesurar, aquest cop amb els peus, un rere l'altre, tossudament, anada i tornada. Els braços l'ajuden a mantenir-se dreta. El temps torna a ser present. La inspiració recolza la mà dreta a la paret. Amb l'esquerra es dirigeix al públic mostrant l'índex. Demana que s'acosti una persona dels assistents. Fins ara espectadors. Insisteix amb un gest, que s'apropi una persona. S'apropa una noia amb vestit blanc llarg de bust tenyit, braços descoberts i els cabells llargs fins a descansar just sobre les espatlles. La inspiració li posa els peus sobre la línia. La inspiració necessita una altra persona. Dues. S'apropa una altra noia i la inspiració la posa al costat de l'altra, agafant-se de la mà. Apama dos pams i posa el peu a l'esquerra, ara al dret, representa dos pams, mesura. La inspiració va ordenant la fila de persones una al costat de l'altra, cames i mans obertes, fins a arribar a unir les dues parets oposades. Un cop formada la regla humana, la inspiració passa per davant de la filera pas a pas, coincidint amb la posició de les persones que la formen. Belluga els braços amunt i avall mesurant els buits dels intervals. Passa per davant de cada una d'elles, marcant la cadència, movent els braços i verificant els buits entre les persones. El metrònom, implacable, marca la cadència. El trajecte de la inspiració arriba a la paret. El metrònom s'accelera, torna a fer el viatge. Aquest cop superposa el seu cos cara a cara amb la noia primera. Es gira fent un pas al costat, supera el buit i dona l'esquena a la següent persona, així alternant una i altra vegada, fins a arribar a la paret. Torna a fer el camí, aquest cop fent saltirons amb passes curtes per l'esquena de la filera, aixecant i abaixant el braç dret, mentre que amb la mà esquerra no perd el contacte de les persones. Quan arriba a la paret es situa davant la filera, s'ajup i inicia un slàlom, com una serp de 4 potes. Passa fent una ziga-zaga a les primeres dues persones. S'aixeca i s'ajup, avança cascadejant les persones, controlant l'espai que ocupen fins a arribar a la paret. La tornada la fa rodolant.
estirant a terra, prenent per referència els peus de les persones que has situat a la filera, les mans esteses, tocant el turmell de les persones, mesurant amb el seu cos les distàncies. Una regla humana queda conformada, l'ésser humà com a mesura de totes les coses, amb els seus alts i els seus baixos. La cara i la creu, la seva grandesa i la seva misèria, avança, feixuc, rodolant, s'atura quan arriba a la paret. Un cop dreta, la inspiració agafa la mà de la noia que comença el regle humà i la du a l'altre extrem. Es tanca el cercle, l'home, l'art i ell mateix, com a obra d'art. La inspiració és dins el cercle, gira amb els braços oberts en creu, s'acosta al límit de la rotllana i invita a que s'acostin els assistents. La inspiració agafa pels braços una noia i la situa dins del cercle. Es passa la mà per la cara. Li posa la mà al cap. Al compàs de la música ballen amb els ulls tancats. Donen unes passes seguint la música i formen figures de ball. Ocupen l'espai com en una sala de ball. Somriuen. Giragons són agafats i somrients. Acompanya la noia a sortir del cercle. Agafa les mans d'una noieta joveneta i la porta al mig del cercle. Li demana que tanqui els ulls. Amb el somriure al rostre, la inspiració i la joveneta ballen plegats al ritme de la melodia. D'una revolada, la inspiració agafen braços a la noieta i es marquen unes passes. Els dos ballen divertits, donant voltes. La inspiració posa un genoll a terra i s'asseu a la joveneta a la seva falda, seguint el compàs. Treu ara a ballar una jove i, com a la resta, li demana que tanqui els ulls. Ballen contents, agafats, els dos amb els ulls tancats. Ocupen l'espai fent rotllanes i ballant. Find romance on your menu. What a difference a day made, and that difference is you. Treu a ballar una altra dona. Clava un genoll a terra davant seu i li besa la mà. Continuen ballant la cançó amb els ulls tancats i somrients. Invita a entrar dins el cercle a una altra dona. Aquest cop no ballen. La inspiració li agafa el braç i el posa horitzontal a terra. Li obre la mà, fent que extengui l'índex, assenyalant davant seu. Li aixeca el cap i li posa l'altra mà a la cintura. S'allunya una mica i decideix modificar la figura. Li posa les mans davant el pit com si sostingués un nadó. Torna a modificar-li la postura. Es situa darrere d'ella i li fa obrir les cames. Li agafa la mà fent un gest de roc dur amb la mà tancada i els dits índex i petit estirats.
torna a modificar la figura. Aquest cop la fa mirar endavant, li posa els braços en creu i li fa obrir les cames. La inspiració es posa darrere seu amb els braços en l'aire formant una estrella i completen tots dos la figura de l'home de Vitruvi, l'home com a mesura de totes les coses. La inspiració es posa davant la dona amb els braços aixecats. Per darrere arriba l'artista. Li posa la mà a l'espatlla i s'endú la inspiració pati enllà. Surten de l'escena. Ha arribat el moment de celebrar i de compartir, i quan arribo al final, retir i descans. Fundació Sunyol.